Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Les empreses de la nostra comarca ja estan preparades per al pròxim diumenge. Després demà tindrà lloc una nova edició de la cursa de les empreses de la Safor. Una cita esportiva per a compartir amb els companys i companyes de treball, perquè té que haver més, no?, que la faena que es fa durant cada dia durant la setmana. Si és que el programa d'avui el dediquem, podríem dir, a la prèvia de la cursa de les empreses, i és que durant este cap de setmana Fira Mercat Gandia dedica el seu espai en la plaça Prado a esta cursa de les empreses, tot al voltant de l'esport i d'esta iniciativa. Hem estat allí i això contem. Estem en Fira Mercat Gandia, i és que arranca durant el dia d'avui i demà esta Fira Mercat Gandia dedicada a la tercera edició de la cursa de les empreses de la Safor. Ja sabem que és molt alta la participació, però clar, hi ha que replegar dorsals i samarretes, i això es pot fer així en aquest espai de la plaça Prado, que per segona vegada ocupa la cursa de les empreses, aquest espai de Fira Mercat Gandia. També hi ha expositors que estan involucrats, participaran en la cursa, però ja sabem, fem una parada amb responsables polítiques municipals, regidora de Comerç, responsable d'aquest espai, Vicenta Ferrer, molt bona vesprada. Bona vesprada. I estem parlant de cursa, d'esports, activitat esportiva, regidora d'esports, Lídia Mora, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, estem així en els preparatius. Si estan veient-nos en la primera edició de les 14 hores, que sàpiguen que a les 7 s'inaugura este Fira Mercat Gandia amb la cursa de les empreses, que heu d'estar ahí donant suport, veritat? Sí, efectivament, sí. Nosaltres sempre ho diguem, no? Els valors de les empreses, no?, són els mateixos que l'esport, que són el companyerisme, no?, l'esforç, tot això, pues, i de fet, bueno, aprofite per animar a les empreses que no s'han acollit a esta cursa per a que ho facin, si no este any que ja no queda, però l'any que ve, no? Sí, que és important, jo creiem, és que de fet la participació este any és molt bona, no? I jo crec que és un valor afegit a l'esport. Estem en una tercera edició, jo crec que això encara donarà més de sí, i en aquest espai de Fira Mercat Gandia, en la prèvia podríem dir, activitat esportiva, dona gust veure la implicació del teixit empresarial, que també és un poc eixir de la rutina diària amb l'esport com a excusa, no? Sí, jo crec que al final la pràctica esportiva ha d'estar un poc implicada, no?, en totes les facetes de la nostra vida, i que les empreses també puguen promoure l'activitat esportiva, l'activitat física entre els seus propis treballadors és molt important. Al final fa que les persones puguen estar també més motivades, que puguen estar més contentes i més feliços, que tinguin també millor relació, no?, entre ells, sí, perquè a la part de l'esport n'hi ha una vertient social, no?, de relacions interpersonals que poden ser molt positives, i jo crec que aquesta iniciativa del Club Atletisme Saforteica és una molt bona iniciativa que
pues fa i promou l'activitat física en molts àmbits i que les empreses també s'estiguen volcant, no?, i estiguen participant d'aquest esdeveniment, pues fa molt de bé a la nostra societat. Sí, és una manera de fer pinya, no?, en tot el conjunt de la ciutadania, en aquest teixit empresarial, comercial, entre tots, no?, estar ben lligats i connectats. Sí, el que ha dit Lídia, és l'esport ja forma part ja de tots els àmbits, no?, i sí. Jo crec que és molt important. O sea, després de treballar, no?, pues el ixir a córrer i tot això, jo crec... Desemboirar-se una miqueta. La veritat és que sí, damunt el fer pinya entre els companys, o sea, el fer comboi, és un dia de festa també per a l'empresa i un acte social, no?, que sí. El reunixes i que la gent s'acomboia. Jo crec que és molt bona iniciativa, està molt bé. I de fet ho demostra que cada any, o sea, la gent participa molt més empreses se sumen, més treballadors, i això és l'important. L'esmorzarete després, quan acaba la cursa, que també això és el socialitzar, no? Lídia, important, ja per acabar, perquè ens esperen responsables del Club Atletisme Safort EICA i alguns expositors que estan ací, competitivitat, ho diem, és l'estar, no? No n'hi ha que agobiar-se i anar tranquil·lament cadascú al seu ritme, no? Sí, al final és una cursa que són 7 quilòmetres, que és molt assequible, no?, i està a l'alcanç de molta gent, i la intenció és que la gent vulgui participar, que s'anime, que s'acosti, que gaudisca de fer activitat física. Hi haurà persones, òbviament, que seran més competitives perquè ja estan en altres clubs esportius i estan habituats a córrer i, a més, a fer-ho en competicions, no?, i aquestes persones pues, podran disputar el que és la prova, però al final el que ens interessa és que la gent s'anime, que participe, que faci comboi i que vinguin i que correguen o inclús que caminen ràpid, que al final el que ens interessa és aquest dia que siga un dia de festa, de companyerisme, de comboi entre diferents empreses, també de pique, no?, un pique sa, sí. Però que participin i que gaudisquen de fer esport a la nostra ciutat. Així és, tot això serà el pròxim diumenge, després demà, si en Gandia. Vicenta, Lídia, moltíssimes gràcies i es veiem a la cursa de les empreses. Molt bé, gràcies. Bueno, ja hem vist, durant el dia d'avui, recorden, si s'estan veient a les 14 hores, esta vesprada a les 7, s'inaugura a les 19 hores aquest espai de Fira Mercat Gandia dedicat a la tercera cursa de les empreses de Gandia, de la nostra comarca. Així és que així podem vindre, bueno, veiem així, per exemple, veiem així algun material, no? Estan preparant, són preparatius perquè s'inaugura a les 7, material de part de l'organització, perquè ha d'estar tot molt ben organitzat en aquesta cursa de les empreses de la Safort, tercera edició. I així pillem ja a responsables del Club d'Atletisme Safort EICA que estan preparant-ho com veuen. Així pillem al president Vicent Bosca. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Pues encantats, Lídia Barada. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no pareu. Esteu ací treballant, som un bon equip. Així estan samarretes dorsals perquè... Durant el dia d'avui divendres, quan s'inaugura a les 7, demà dissabte, matí vesprada, sí, demà, el mateix diumenge de 8 a 9, s'ha de replegar. Però intentem que el diumenge, quan ja, menys, millor. Sí, no deixar per a última hora. Exacte, que vinguin així, que n'hi ha festa, que després facin una cerveseta en el Prado i que ho arrepleguen, si poden ser els 1.200 i pico que tenim, millor sí. Que millor. Ah. Això suposa una organització important, però està tot ja ben preparat i disfrutar, no?, de la cursa de les empreses. Sí, bueno, així l'única persona que no disfruta fins que no s'acaba és Lídia Balada, però bueno, ho tenim tot enllaçat, ella ho té superpreparat i nosaltres som portadors de les seues ordres i ja està. Estarà per a el que necessite. Correcte. Bueno, Lídia, este és el llistat, ve que el montonet és important, és participant. Sí. La veritat és que estem contentíssims aquest any. En les tres edicions que portem ha sigut una sorpresa. La primera edició pareix que va ser pues, bueno, poqueta gent i això, però en quan es va acabar la cursa que van començar a penjar fotos i tot, la gent estava emocionada per l'any següent perquè no s'havien enterat. L'any passat, encara en pluja i demés, va ser un èxit i este any, vamos, ja està consolidada totalment. Serà nou rècord en la cursa de les empreses de selecció. Bueno, també veiem la samarreta, està col·locant el vostre company per talles, perquè estarà tot ben distribuït, perquè quan arranques la vesprada a partir de les 7, ja que arreplegar els dorsals, fantàstic el disseny, no? Sí, la veritat. Com sempre, des de l'organització es regala una samarreta oficial, però sí que és veritat que eixe dia, el diumenge, imaginem que n'hi haurà molt poqueta gent que vestirà aquesta samarreta, perquè el premi al disseny de samarreta més original és un premi que està
vamos, un pique bo. Està molt renyit, bueno, esa categoria. Ja que esteu així, comentar-vos per als corredors de que anem a ubicar la zona de dorsals en la part de davant, vindran, es replegaran els dorsals i a continuació vindran i es donaran la samarreta. Que busquen el seu tallatge i ja està. Vale. I que sàpien sempre el seu número de dorsal. Així veiem, per exemple, de Moi Motor, que havia d'estar també aquesta empresa, perquè n'hi ha moltes empreses que repeteixen, veritat? Sí, correcte. El que estem intentant és perquè quan vinguin l'empresa, per exemple, aquesta que estàvem preparant ara de Moi Motor, doncs estem col·locats i van tots correlatius. Perquè quan vinguin i diguin, mira, de l'empresa en el nom tal, i estan tots els números correlatius. T'imagina que algú ve i diu, vinc a replegar 20 dorsals de Moi Motor. Per a buscar-los que estiguin separats. Correcte, entonces tenim tots junts. Hem intentat el sistema informàtic nostre ha intentat que siga el més fàcil per al corredor quan vinga per elles. Per això volem que s'arreplegui entre avui i demà tots els dorsals. Agilitzar-ho, per això diem l'organització. S'inaugura esta vespa de les 7. Tinc així els horaris, jo no sé si tu, bueno, te saps de memòria. Sí, començarem esta vesprada a les 5 de la vesprada, a les 7 serà la inauguració amb autoritats i després fins a les 8 i mitja. I demà de matí, pues, de 10 i mitja a 1 i mitja i de 5 també a 8 i mitja. I diumenge, pues bueno, és el que comentava el president, és que los rezagados el diumenge, però fins mitja hora abans de la cursa. Mitja hora abans repleguem tot, que ja en aquest moment sols cal estar per donar el tret d'eixida que disfruten. Hi ha que evitar agobiar-se i per això poden contribuir i vindre. Hem dit que s'inaugura l'ESE, però a les 5 has dit, Lídia, que ja poden vindre a replegar els dorsals. Doncs bé, ja només queda que la cosa vagi fluida, que la gent vinga el més pront possible per a no deixar-vos així fins a última hora, perquè teniu que fer molta feina i estar pendents de moltes coses. I sobretot, que ja ho vaig comentar, ja ho vam comentar ahir a la ràdio, amb vosaltres, amb el company Marc, que vinguin abans, que se facin la foto de grup en el fotocall, que tenim un fotocall molt xulo, que s'ho preparen tot i que a les 9:25 estiguin tots en la línia d'eixida i a les 9:30, pam, arranca. Fuera. El tiro de salida. Molts premis. Que la gent se ocurra, no? Exacte, sí, la veritat és que ja per open individuals, en parelles, en equips de 3, en equips de 4, en mixte femení i masculí, i a banda, per supost, el premi a la samarreta més original que comentàvem abans i el premi a l'empresa amb més participants. O sigui que crec que l'any que ve tindrem que ficar algun premi més, perquè la gent s'anima molt. Així és, sempre és un atractiu. Bueno, Vicente, Lídia, moltíssimes gràcies, enhorabona per el treball i el producte que aconseguiu, que és aquesta tercera edició de la cursa de les empreses de la Safor, i això anirà més. Segon any així a la Fira Mercat, que la gent vinga i que disfrute a replegar la seva samarreta i el seu dorsal. Un acte de ciutat i volem que la gent siga feliç. Així és. I això passa bé. Moltes gràcies. Lídia, gràcies. Bueno, ja saben, així continuen preparant per a que les 7 es puguin obrir ja, i oficialment, que m'emporta la bandereta per davant. Anem ara a la part esta, perquè s'aprofita aquest espai de Fira Mercat Gandia per a conèixer algunes empreses que estan al costat, recolzant al 100% esta tercera cursa de les empreses. És el cas de Safor Wifi. Així veiem l'expositor, el seu gerent, Vicente Febrer. Vicente, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vaig a posar-me este costat així. Bueno, esteu així, recolzant la cursa. Com a empresa participeu en la cursa? Sí, participem en la cursa. Estem volcats en l'esport de la comarca. Perquè a més, Safor Wifi, esteu al costat de molts equips esportius a través de patrocini, no? Sí, patrocinem l'equip del Real, del volei femení del Real, tota la base la estem patrocinant nosaltres, i després en Gandia també patrocinem en el pavelló, patrocinem l'Units pel bàsquet. Bueno, vols un any d'internet gratis? Aquesta és l'oferta que feu perquè vos visiten? Perquè vinguin i mos visiten aquest any, hem fet un sorteig. Posarem així una urna i tindrem papeletes i així vindrà la gent, s'apuntarà. I el dissabte per la nit, abans que s'acabi la fira, vindrà una mano innocente, traurà una papeleta i aquesta papeleta o aquest guanyador tindrà un any d'internet gratis, de fibra. I amb vosaltres. Una raó més que suficient per a vindre, perquè anem a recordar Safor Wifi, l'internet de la comarca, internet, telefonia mòbil i fixa. Ja teniu una experiència, no?, en el sector. Sí, tenim una experiència en el sector, ja portem 7 anys en el tema de l'internet, 5 anys en el tema de la fibra, som un operador propi, és a dir, no som un distribuïdor, no som un distribuïdor, no venem d'un altre operador, a vosaltres som una operadora directament, som l'operadora d'ací de Gandia,
i és això, doncs, tenim una xarxa de fibra pròpia i en telefonia mòbil sí que és veritat que ens apoyem en un dels grans operadors d'Espanya, però a nivell d'internet, l'internet és nostre. Perfecte. Isabel, moltíssimes gràcies. A disfrutar de la fira i de la cursa. Gràcies. Gràcies, Daniel. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres, perquè també no volíem perdre's esta cita així. A Deslas, vaig a passar per així dins, en el seu expositor. Tenim a Mari Carmen Pons. Mari Carmen, molt bona vesprada. Buenas. I també així, Maite Luna. Maite, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, a Deslas, esteu així presents. És la primera vegada que esteu en el Fira Mercat Gandia? És la primera vegada que estem així. Hem vingut per apoyar en favor a Lídia, diguem, pues estem, perquè també hem obert oficina ara des de maig, que tenim oficina nova de Deslas en el carrer Benicanena. Entonces jo dic, pues és una manera a lo millor d'aprofitar que mos coneguen, que ara els clients i qui vulga tenen dos oficines de Deslas. I per apoyar un poc, nosaltres també anirem demà a córrer o a intentar-ho. Es poseu l'equip esportiu per a participar? Som cinc xiques ahí valentes i anirem a veure. Però està fantàstica aquesta iniciativa, no? Per allò de lo que estaven comentant en Lídia i Vicenta, les regidores, que no siga tot esa relació en la faena, no? De l'obligació, també a obrir el cap. Vindre així, ara a veure gent. Ai, tu també estàs, pues... Mos agrada. Perfecte. Bueno, recordem, a Deslas... Companyia de seguros de salut, majoritàriament. Bueno, a nivell nacional, la marca crec que és molt coneguda. El que volíem era recolzar un poc l'apertura de la nova oficina i res, que esteu convidats a vindre al nostre stand perquè tenim un sorteig per deixar els vostres datos i que vos fem una simulació sense compromís de l'assegurança, pues tenim un sorteig en l'Spa d'Oliva Nova, que som empresa grup d'Oliva Nova, entonces a veure si vos toca l'Spa, vos bueno, esperem. Aneu preparant el boli, que quan acabe el programa me mica així per a omplir-vos qualsevol que toca. Perfecte. Bueno, Mari Carmen i Maite, moltíssimes gràcies, a disfrutar de la fira i que vagi molt bé la cursa. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Intentarem. Gràcies. A Deslas, lo importante es saber lo que es importante. Estan així en Fira Mercat Gandia, dedicada a la tercera edició de la cursa de les empreses. També no podia faltar, va estar en la fira dedicada a les immobiliàries, solucions immobiliària. I així està amb nosaltres de nou Ariadna Llodrà. Ariadna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, torneu a estar així, recolzant, no?, la cursa de les empreses. Clar, nosaltres com a empresa sempre intentem ajudar al comerç d'ací de Gandia, entonces, que menys que estar així en la cursa de les empreses i apoyar-nos. Això és que l'experiència en la fira dedicada a la immobiliària vau estar a gust en aquest espai i ara torneu, no?, a muntar, perquè estem ara en els preparatius, per a mostrar-vos tota l'oferta que teniu, que recordem, no?, quin és el sector en el qual, el producte en el qual treballeu vosaltres. Nosaltres treballem des de València fins a Múrcia i les Illes, i bueno, portem tot el que són ventes, promocions, noves construccions, segona mà i inclús alquilers. Perfecte, pues moltíssimes gràcies, a disfrutar de la fira. Jo no sé, la cursa de les empreses, estareu allí? Home, pues clar, tota l'empresa, tant d'Asi de Gandia com és de Javier Benen. Calfant el cos per a participar. Calfant motors. Adonar-ho tot. Bueno, moltíssimes gràcies, pues que vaig a ver la fira i a disfrutar de la cursa de les empreses. Gràcies. Ja veuen, Fira Mercat Gandia dedicada a la tercera edició de la cursa de les empreses. Així, la raó de ser, no? el motiu d'estar així és la replegada de dorsals i les samarretes que ja mostràvem al principi. Recorden, si estan veient-nos en la primera edició de les 14 hores, esta vesprada a les 7 s'inaugura esta Fira Mercat Gandia amb la cursa de les empreses per a vint de replegar els dorsals, les samarretes, durant esta vesprada, demà pel matí, també dissabte per la vesprada. Si poden evitar vindre el diumenge de 8 a 9, millor, perquè és massa última, ultimíssima. Ara, si és que els espera la cursa de les empreses de la Safor, així, en Fira Mercat Gandia. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil
el control y el desenvarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.